Shalom. Ja des de la seva infància, Abraham va lluitar com un revolucionari integral i es va oposar frontalment a la idolatria del poder, al productivisme globalista i a la correcció política. Pel que fa a la idolatria del poder, es tractava d'un poder tirànic personalitzat en l'emperador Nimrod que feia que tothom hagués de sotmetre la seva voluntat a ell. Hi havia un servilisme als poderosos i als famosos de la seva època, però Abraham s'hi va oposar frontalment quan Nimrod li va demanar que renunciés a la seva cerca de la veritat i a la seva relació amb el Creador, que era totalment oposada a la idolatria d'Ur dels caldeus. En aquesta oposició, el que va fer Nimrod va ser llançar Abraham en un forn ardent. I, davant del compromís de totes d'Abraham, el Creador el va salvar. Pel que fa al productivisme globalista, en l'època de Nimrod s'estava construint la Torre de Babel, i en aquesta torre els treballadors que queien de la torre eren utilitzats fins i tot com a morter per ampliar la construcció. En oposició a això, Abraham, quan ja estava a la terra d'Israel amb Lot, i Lot li va demanar les millors terres, Abraham va preferir valorar la família per sobre de tot i va preferir cedir-li les terres millors a Lot. En relació a la correcció política, a l'època de la Torre de Babel, fins i tot el pare d'Abraham construïa ídols per major glòria de Nimrod i per major glòria de la idolatria. Abraham, en canvi, va posar en tela de judici aquesta idolatria 100% i va destruir els ídols del seu pare Abraham, que havia acceptat l'atontament mental i la manca d'utilització del raonament i va acabar delatant el seu fill, l'emperador Nimrod, que, com hem vist abans, va acabar llançant-lo al forn ardent. Però Abraham, davant del seu compromís 100%, va ser salvat pel Creador. Esperem que nosaltres puguem emular, en certa mesura, Abraham, el nostre pare. Shalom.